amb una conferència que ell ha posat de nom Planificant en Salut més enllà de les conjuntures. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia. En primer lloc, agrair a Pfizer, a la Universitat Autònoma de Barcelona i a la Fundació Josep Laporte la invitació a poder participar en aquests esmorzars. Bon dia també a tots. La veritat és que és una conferència especial perquè és entre amics. Jo diria que conec el 99% de les persones que esteu aquí, i bé, i de fa anys, i a més amb una opinió que jo diria que es pot catalogar de persones expertes, i per tant això li dona un plus, també, per dir-ho d'alguna manera, d'humilitat en el sentit de dir, escolta, un no pot fer més que posar al damunt de la taula algunes reflexions, compartir-les. Segurament alguns dels temes que tractaré són bastant opinatius i per tant és una reflexió que pretén senzillament posar al damunt de la taula un cert escenari del que és la planificació en el context actual. Dir, en primer lloc, que segurament quan el sistema sanitari passa per una crisi com la que ens ha tocat / ens toca viure, jo diria que tots els paràmetres i totes les lògiques es veuen afectades i, per què no dir-ho, també la de la planificació dels serveis sanitaris, que obliga a fer una mirada diferent. Som conscients de que cal fer coses, de que cal fer-les amb una determinada, diríem, energia i de que, per tant, la gestió d'una circumstància d'aquest tipus requereix d'una combinació d'elements. Alguns segurament són a curt termini i altres són a mig i llarg termini, i en aquesta mirada tant a curt com a llarg termini la planificació i per tant la reflexió com a sistema sanitari que som tots plegats té un valor i una rellevància especial. Parlava de planificar en temps de conjuntures. Quan un mira etimològicament en el diccionari què vol dir conjuntures, et parla d'aspectes, diríem, sobrevinguts, no esperats, i que afecten l'esdevenir de les coses. I clar, quan mires això, dius, escolta, en el nostre entorn què parlem? De què parlem quan parlem de conjuntures? I probablement estem parlant de conjuntures de cicles econòmics, però no només de cicles econòmics, segurament també de cicles de maduració social, professional i d'entorn en general del sistema de salut, d'expectatives i de moltes altres coses que tot plegat configuren un cert escenari en el moment actual. Jo, preparant una mica aquesta intervenció, vaig mirar de fer una anàlisi prospectiva, però també retrospectiva d'algun element en clau salut. I clar, quan mires i mires una dècada cap enrere i intentes projectar una dècada cap endavant, veus aspectes, per exemple, com l'esperança de vida. En aquest moment tenim una esperança de vida que és capdavantera a nivell mundial, estem en aquell grup de països que estem al davant d'aquest indicador, i jo diria que igual que ho fan i ho formulen altres àmbits, en aquest cas a nivell de la Comissió a nivell europeu, posem l'èmfasi no tant en guanyar anys de vida, sinó de dir, escolta, necessitem guanyar anys de vida amb bona salut. I aquí et portes, i aquesta és una qüestió que nosaltres formulàvem molt clarament en el Pla de Salut, una primera reflexió que és la diferència, per exemple, en quant a sexe en aquest ítem. És a dir, els homes viuen menys, però tenen un 10% més d'anys viscuts en bona salut que les dones. Primera reflexió inicial, que per tant condiciona un cert enfocament i ens porta a una primera reflexió. Una segona en clau estrictament de problemes de salut, quan un agafa el problema de salut que té un consum de recursos més elevat, que en aquest cas seria el de l'aparell cardiocirculatori en general, pots veure, primera, que és la primera causa de mortalitat en dones, que és la segona causa de mortalitat en homes, que té un consum d'un 14,5% del pressupost global del sistema sanitari, però a més de tot això, que seria senzillament una reflexió per posar aquesta malaltia en un context general,
intentes veure què és el que ha passat, no? per veure quina capacitat de transformació té el sistema sanitari. I aleshores veus coses com, i la sèrie és llarga, i afortunadament tenim sèries llargues en el nostre sistema sanitari per poder treure conclusions, veus xifres tan impactants com que en els anys 80 la taxa de mortalitat per aquest problema de salut era de 450 per 100.000, que aquest 450 en el 2000 era un 215, que aquest 215 en l'any 2010 era de 158 i que quan formulem el pla de salut diem, escolta, volem arribar, i ens plantegem una disminució d'un 10% a 126. Per tant, una transformació de la capacitat de donar resposta als problemes de salut absolutament, jo diria que frapant, perquè moltes vegades en el dia a dia potser no tenim aquesta sensació de transformació tan ràpida dels paràmetres en termes de salut. Per tant, un impacte més que important en aquestes qüestions. La qual cosa vol dir que a nivell del sistema sanitari l'impacte de nous tractaments, de nou maneig, de nous models organitzatius, de disposar d'informació, de millors teràpies, de millors diagnòstics, té impactes d'unes magnituds importantíssimes. La qual cosa vol dir que alguna cosa s'acaba transformant i aquí apareixen els elements emergents, apareixen tota la càrrega de la cronicitat en el nostre entorn, en la nostra societat, i altres elements que després m'acabaré referint. Per tant, quan un mira en clau d'aquesta visió que dèiem al començament planificadora, diu quin és el repte, de veritat, en majúscules. Jo diria que fonamentalment fer un sistema sanitari que sigui sostenible, és a dir, sense la càrrega de sostenibilitat, tot el que sigui evolució, diríem, en l'estat del benestar té un valor molt baix perquè vol dir que té una durabilitat baixa i que per tant és molt poc estable en el temps. Per tant, primer element, jo crec que sostenibilitat a les polítiques socials. Una segona, i no pot ser d'una altra manera en els temps que corren, és ser capaços de donar resposta en el curt termini als problemes de salut que tenim. És a dir, aquesta circumstància que hem viscut tots plegats obliga, en primera instància, a donar resposta en el curt termini als problemes que tens, perquè des d'un altre punt de vista o des d'una altra circumstància segurament ens portaria a un escenari de no viabilitat en el nostre sistema sanitari. Per tant, una resposta a la crisi en el curt termini, jo crec que tots tenim la convicció de que es poden fer coses del que ens ha passat en els últims temps, que d'alguna manera són decisions al voltant del sector salut, però que no necessàriament tenen un impacte en la qualitat. No necessàriament l'han de tenir. I aquesta potser seria la primera reflexió. Evidentment, tot té un límit i, per tant, en determinats estadios les actuacions són més complexes. Una tercera reflexió inicial respecte al repte serien la combinació de mesures entre el curt, mig i llarg termini. És a dir, pensem, i penso, si em permeten també en primera persona, que seria poc responsable no fer aquesta correlació d'actuacions entre el curt, mig i llarg termini. Per tant, aquesta visió en el llarg termini que ens aporta la planificació entenem que és important. I en aquest context el Pla de Salut ens ajuda a formular polítiques. Com saben, en aquest moment estem immersos en un Pla de Salut 2011-2015 que formula objectius a 2015, però que a més formula objectius a 2020. I per tant, el que són els grans paràmetres de salut, els 27 objectius de salut que formula el Pla de Salut, tots ells estan formulats en clau 2020, de manera que ens dona un punt de referència en el llarg termini i marca fites, alguna d'elles no diré que a vegades et fa reflexionar en el sentit de dir serem capaços d'arribar a, però segurament quan mires retrospectivament et dones o te n'adones que la capacitat de resposta del sistema de transformació també és elevada i per tant aquí és on has de combinar aquesta visió a llarg termini amb les accions en el curt termini. Jo diria que per acabar amb el repte potser un element que ens sembla que és fonamental. Tenim crisi sí, però la crisi no pot ser una crisi en termes, diríem, de salut pública, de salut.
Per tant, el fer viable i fer sostenible i fer un sistema que doni una resposta adequada a les necessitats dels ciutadans és una màxima que jo diria que està en el frontispici d'aquest repte que tenim tots plegats. Dit això, la conferència diu planificació més enllà de les conjuntures. Jo crec que la lògica de la planificació en general ens és útil per qualsevol cosa i en aquest moment jo diria que més que mai. I al final jo diria que tot s'acaba resumint en aquell cercle de dir, home, hem de ser capaços d'analitzar les situacions, hem de ser capaços de formular objectius d'una manera coherent, mesurable, quantificable, hem de ser capaços d'executar tot plegat, d'avaluar les circumstàncies i de reformular aquests objectius i al final acaba sent un cercle més o menys tancat que et permet anar avançant i treure conclusions i ser capaços d'explicar-les a més. I els dos elements que acompanyen aquesta dinàmica per nosaltres són clarament l'evidència científica per un cantó. Jo crec que aquest és un aspecte no sempre prou posat al damunt de la taula, és a dir, a vegades donem per suposat que tot va acompanyat de l'evidència científica i no sempre és així, i jo crec que hem de fer un esforç redoblat en aquesta qüestió, i un element bàsic en el mig termini que és l'aposta per la recerca. Aquesta aposta per la recerca, que a vegades pot quedar en termes, diríem, col·loquials, jo convido a que s'analitzin els números, per exemple, de la recerca. Ara parlo de la financiació com a sistema sanitari a Catalunya. Altres finançadors probablement han tingut les seves prioritats i les han impactat en el sistema d'una manera diferent. Jo a vegades ho dic, no hem fet un pas enrere en la financiació nostra, com a Departament de Salut. En l'any 2011, un any duríssim, jo crec que tots ho sabem, per exemple, es va mantenir el nivell de financiació de la recerca i aquest any ho fem. El que passa que al final dius, escolta, haurem de transformar-ho. I vaig aquí a entrar una mica en el com, no? Quan diem hem de transformar-ho, què vol dir? I agafo, per exemple, la recerca, que és una de les responsabilitats que em toca assumir. Home, venim d'una configuració com a sistema sanitari que tenim en el que serien els anomenats centres cerca, 22 centres a Catalunya. Per tant, algú podria dir, home, segurament és una dimensió que va més enllà de l'esperada en un context com el que tenim. Jo diria que d'excel·lència, perquè quan mires els números has de dir que és d'excel·lència, estem parlant de que pesem un 2,3 a nivell mundial, més d'un 7% a nivell europeu, són xifres d'una rellevància importantíssima, però t'obliga també a un cert canvi en les lògiques i que segurament serà aplicable a altres qüestions que tocaré, però nosaltres, per exemple, quan fèiem el pla de recerca i innovació, vam posar el foc en 2 o 3 ítems que són molt senzills. La primera, no podem finançar en base històrica. No podem dir, com que tu tenies 10, aquest any tindràs 11 o tindràs 9, perquè és un element que no ens porta gaire lluny i per tant necessitem formular sistemes que reconeguin el que passa. Per tant, abandonem un finançament en base històrica i entrem en un finançament en base a resultats. I van configurar una cosa que se'n diu el polinomi. I aleshores en allà diem, què és el que de veritat pesa? Doncs, home, pesa la producció científica, evidentment, però també pesa la capacitat de traslació a la pràctica clínica, pesa la capacitat d'atreure talent, pesa la capacitat de traslladar tot això a patents i a empresa, i per tant és un conjunt d'elements que ens porten a una dinàmica diferent. Quins altres elements surten al damunt de la taula? Moltes vegades tens una massa crítica que és insuficient, i aquest és un tema que jo diria que té un cert paral·lelisme amb el sistema sanitari públic en general, i que et porta a la conclusió de dir, escolta, potser no sempre tenim la massa crítica adequada. I de la mà del Departament d'Economia fem una cosa que es diu projecte Suma, que dir, escolta, som capaços de posar-nos d'acord, alguns centres, i en concret, ja poso un que és paradigmàtic i com que s'ha explicat per part dels intervinents, es pot, diríem, explicar en públic, que és l'aposta per una aliança estratègica entre institucions tan diverses i fins i tot ubicades en institucions diferents com serien el CRECIT,
vinculat a l'Hospital Clínic, el CREAL, en l'entorn del Parc de Salut Mar, i IS Global, com a òrgan que d'alguna manera vol fer un posicionament internacional de la salut a casa nostra. I aquest projecte Suma el que diu és, escolta,